La gran aposta d'Atac 12 per Setmana Santa és la retransmissió de la processó del Sant Enterrament de Tarragona i des d'aquesta casa només podem fer que donar-los les gràcies perquè la d'enguany ha estat la més vista de la història. Estem parlant que vam tenir 75.000 espectadors a través de la TDT en el directe i també en les repeticions que s'han fet aquests dies. I tots aquells qui heu optat per seguir la processó amb nosaltres ho heu fet durant més d'una hora sencera de mitjana. A tot plegat, i hem de sumar també les visualitzacions a través del canal de YouTube, que ha tingut 3.500 reproduccions. L'aposta d'aquell dia, recordem que va ser doble, perquè també vam poder seguir en directe la recollida dels passos que participen a la processó.